La primera serà Núvols, és de la intuïció a la creació, és un projecte que es va dur a terme durant el confinament i està presentat per Ignasi Blanc, Josep Oller i Ruth Queralt, que són els tres autors del mateix. Ignasi Blanc és il·lustrador de Roquetes, artista plàstic, llicenciat en Belles Arts per la Universitat de Barcelona. Va continuar els seus estudis a Berlín, on es va especialitzar en tècniques d'impressió i gravat al centre Kunstlerhaus Bethanien. Viu i treballa a Barcelona com a il·lustrador, ha rebut guardons com el Premi Crítica Serra d'Or 2006, el Premi Llibreter d'Àlbum Il·lustrat 2008, ha estat seleccionat a la Bienal de Bratislava pels seus treballs d'il·lustració el 2009, el 2013 i el 2017, i este últim amb el llibre Podries, de Joana Raspall. Ha creat el projecte Humanitzem Hospitals per fer més amable l'estada als hospitals pediàtrics i recentment ha publicat un llibre amb l'Olivia Newton-John i ha il·lustrat el darrer llibre de Jordi Cuixart. El Josep Oller és compositor i músic, compagina la seva activitat com a compositor amb la docència a l'Escola de Música Can Ponsic a Barcelona i va aprendre sota el mestratge de Bernat Vivancos i Albert Guinovart. Ha estat guardonat amb diversos premis, entre els quals destaquen Premis Catalunya de Composició Coral 2013, el 24è Premi Ciutat de Reus de Composició per a Corals Infantils, el 2015, i el tercer concurs internacional de composició coral de l'Orfeó Català el 2019, recentment. La Ruth Queralt és periodista, d'aquí la Sénia, és col·laboradora de la revista Feta Tarragona i una de les creadores del documental Mediterranis, el primer documental dels Jocs Mediterranis Tarragona l'any 2018, que va ser el seu treball de fi de grau. Quan vulgueu. Moltes gràcies per convidar-nos a formar part d'aquesta jornada. El que us ensenyarem és d'alguna manera una interrelació entre gent que estem treballant cadascú en una plataforma o en un marc artístic diferent, no? I amb les ganes degut al confinament, realment, cada un des de casa seva van haver unes circumstàncies que van fer que ens trobéssim. Us passarem primer els vídeos resultants, que són 2, i després, a manera de triàleg, de conversa entre els tres, us explicarem com va anar i el per què va sorgir això, no? Us mostrem primer els vídeos. Els núvols blancs i flors blancs i van caient, lliscant per la ferrenya serra avall, del cel a grans bocins s'avan desfent i baixen el silenci de la vall. El sol enmig dels blau victoriós fa vibrar els colors de quan sabem el sol enmig del blau victoriós. Els núvols, les dols, silenciós. Els núvols, les dols, silenciós. Va caient, per tot arreu.
Aquest va ser el primer, dic l'explicació, si de cas, com que després entre els tres ho expliquem, i ara, a partir d'aquí, degut també a les circumstàncies que ara sabreu, va sortir aquest segon, Immortality. Do not stand at my grave and weep. I am not there, I do not sleep. I am a thousand winds that blow. I am the diamonds glint on snow. I am the sunlight on the ripened grain. I am the gentle autumn's rain. When you awake in the morning's hush, I am the sweet uplifting rush of quiet birds in circle flight. I am the soft stars that shine at night. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not die. When you awake in the morning's hush, I am the swift uplifting rush of quiet birds in circle flight. I am the soft stars that shine at night. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not die. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not Heu vist els dos vídeos que vam crear i expliquem l'inici i la coneixença de tot plegat i com va passar, no? El primer vídeo, Núvols, això va ser des del confinament absolut, estàvem cadascú, com tots, a casa pròpia, tancats, i vaig trobar de cop la interpretació a partir d'una composició de Josep, de l'Oriol Quintana, aquest noi que canta, que forma part del quartet Melt, i m'agrada moltíssim, m'agrada molt, i se'm va ocórrer la possibilitat de liar-la sempre, però a mi m'agrada molt treballar de manera analògica, o sigui, tot el que estic fent a nivell d'il·lustració, de dibuixar, tant si ho faig per a llibres com si ho faig per escenari, sempre és a partir d'intervenció directa, amb materials pràctics, o bé amb càmeres projectant, però sempre amb intervenció plàstica, materials físics, diguem. I a partir d'aquí vaig trucar a Josep amb la idea que ell, com a compositor d'aquesta peça, si s'acudia a pensar que des de casa, amb cap tipus de tecnologia més que les càmeres dels mòbils, internet, esclar, i comunicant-se amb aquests mitjans molt senzills, si podíem fer alguna cosa conjuntament, no? I així va sortir el primer. Núvols va ser a partir de què podem fer. A mi m'agradaria, i faig sovint, col·laborar amb músics o amb gent que treballa en el món de l'escena,
què podíem fer des de casa amb aquesta col·laboració. Va ser com vaig trucar a Josep i ell va resoldre-ho, a més, amb la presència de Ruth. Sí, diguéssim que això de Núvols partix de la meva musicació de Pirinenc, que és la quarta pirinenca del Joan Maragall. És una pirinenca que el Joan Maragall va escriure el 1892, quan tenia 32 anys, just l'estiu després de casar-se. Després ell va anar molt al Pirineu perquè Maragall era de salut delicada i tenia dolors, i de vegades la Clara Noble i les criatures estaven a la platja i ell marxava al Pirineu, al balneari, a cuidar-se. Doncs jo vaig agafar aquest poema del Maragall i de seguida i vaig veure que hi podia posar música. Jo tenia un encàrrec de la Federació de Corals Joves, que m'havien demanat un parell d'obres en text català, i la data límit s'estava aproximant i no em sortia la segona. La primera vaig musicar un Miquel Desclot i la segona no hi havia manera, i me va caure a les mans una antologia del Maragall, vaig llegir esta pirinenca i en 20 minuts la vaig tindre musicada de seguida. I diguéssim que a mi el Maragall me va ressonar en aquest moment, la vaig musicar. Després l'Oriol Quintana me va demanar en temps de confinament si li podia escriure alguna cosa per a cor d'homes. En temps de confinament hi ha moltes hores que passem a casa, però per allà està la Laia, que és ma filla, que ara farà 2 anys, i no teníem l'escola bressol en marxa, i per tant moltes hores jo me les passava amb la Laia i per tant sense poder compondre. I li vaig dir: Oriol, te faré una adaptació de les pirinenques, que jo la vaig escriure per a cor mixt, per a veus de noia i una veu d'homes, te la faré per a cor d'homes. I li vaig fer. Llavors ell, en un iPad, d'una manera molt rudimentària a casa, se va gravar en l'aplicació a capella i la va penjar, no? Ja heu vist que el so és molt directe, no? Llavors aquí és quan la interpretació de l'Oriol i en aquesta música li ressona a l'Ignasi, i l'Ignasi, diguéssim, la lia una mica, no? Llavors d'alguna manera vam pensar que la manera de poder col·laborar era que tot plegat, la interpretació de l'Oriol i les il·lustracions de l'Ignasi, acabés tenint un format vídeo, no? I llavors jo aquí va ser quan vaig pensar en Ruth, que és d'aquí de la Sénia, que de fet jo la vaig conèixer, jo estic aquí i me sento com a casa perquè he tingut molts anys vinculació en la Sénia a través de l'Escola de Música Joventuts Unides, i de fet ha sigut una experiència aquí a la Sénia, que concerts de Sant Jordi organitzats per la Rosa Vinyals, que sumàvem música, també sumàvem dansa, sumàvem diverses disciplines artístiques, i en el món de la música, de les corals, de les bandes, diguéssim que sempre hi ha aquest tarannà de participar, d'entre tots tot, de bona disposició. Recordo moltes vegades venia una coral que s'ha de fer, doncs fem un gran sopar d'acollida, jo faig una truita, jo faig un coc, jo no sé què. Vull dir, aquesta generositat que després en aquest projecte m'ha donat que l'Ignasi és molt generós, perquè l'Ignasi, escoltàveu que ha col·laborat amb el Jordi Cuixart, en Olivia Newton-John, i en aquestes col·laboracions petites, en la Ruth i jo, que ens coneixen a casa nostra i poc més enllà, l'Ignasi ha sigut generós, ha sigut intens, ens ha entusiasmat, no? Llavors, això ha sigut molt inspirador, no? Llavors, jo vaig pensar en la Ruth perquè, a més de ser periodista, ella és músic, és molt bona violinista, i la coneixo i té molta sensibilitat, i té molt bona disposició, i Ruth s'hi va sumar, i aquí va haver-hi la possibilitat de tot això endreçar-ho en aquests vídeos que heu vist que ho va fer Ruth. Bueno, bàsicament va ser així, a mi em va arribar la proposta i com no la vaig poder rebutjar, vaig agafar-ho amb moltes ganes, més que res perquè, clar, és el que diem, no? En el confinament també tens ganes d'investigar i provar coses noves, i en aquest cas no havia fet mai tampoc un vídeo unint il·lustracions i també cuidant molt la música, no? Però la veritat és que va ser un experiment del qual estic molt contenta, i sobretot per la sort per l'oportunitat que em van donar de comptar amb mi. Bàsicament, en aquest cas, va ser com que a mi em van donar tota una sèrie d'ingredients, no? Vull dir, a mi això em va vindre donat el vídeo de l'Oriol Quintana i la música i els vídeos, i els dibuixos de l'Ignasi, perdó. Jo l'únic que vaig fer va ser unir-ho i aglutinar-ho en un vídeo, no? I llavors sí que, en aquest aspecte, sí que potser vaig haver de tindre la cura de dir he d'adaptar-me i sobretot respectar la feina dels altres, no? És a dir, per molt que potser a mi m'agradaria jugar molt en els colors, no els puc tocar perquè
Ignasi ja ha dedicat un temps a pensar quins colors i a provar-los i a aconseguir-los, no? Per tant, ell ja vol comunicar aquella il·lustració en aquells colors i per tant jo això no ho puc tocar. En canvi, el que sí que podia fer era intentar unir cada vídeo i cada il·lustració perquè tot lligués més a través de les transicions, no? I això. Però bàsicament el projecte primer de Núvols va ser molt senzill a nivell d'edició de vídeo perquè era simplement de posar una mica en conjunt i d'unificar cadascun d'estos ingredients, no? Però en aquest aspecte no va haver més complicació. Potser la idea, això d'aquesta col·laboració, jo crec que al principi, quan vaig escoltar l'Oriol, aquesta cançó, la idea amb el poema Maragall del cel, dels núvols de la natura, clar, suposo que el que fem els artistes és que ho portem tot a casa, no? I que analitzem cap al propi pensament. I vaig entendre una mica com a també una mica la memòria dels que no hi són, no? Els que estem vius, els que no hi estan, però estan presents. Llavors el dibuix, per exemple, Núvols, que hi ha massa de gent que apareix, entre altres hi ha gent, família meva o amics, que s'han mort, estan dibuixats. I això sempre ho faig jo, dibuixo gent que no és present físicament, però sí que estan present al meu cor o a la memòria. O sigui, sol dibuixar gent que per a mi són importants, malgrat siguin o no siguin presents. Llavors aquestes coses les explico avui, no les explico sovint, però aquí, per exemple, hi ha gent que són amics o són els pares, que apareixen sempre, no? I vaig voler donar aquest to una mica entre memòria, la importància de la natura, el que sents, la presència, més enllà del que pròpiament el text de Maragall explica. I que em semblava que, conjuntament amb la composició de Josep i la veu de l'Oriol, doncs, quedava lligat. Habitualment, i en aquests moments de confinament, jo feia un tipus d'il·lustracions, ho faig més pensant en l'època que vaig viure a Berlín, amb un tipus de personatges, jo diria que més surrealistes, amb unes composicions més properes a una abstracció, i en canvi aquí vaig ser com més representatiu o més literal del que sóc habitualment, però sempre per acudir en aquest to una mica líric o poètic que em semblava que quedés lligada amb la peça de música. No? Va ser així una mica. Sí. I després, arrel de Núvols, també després sortint Mortality, això l'Ignasi us ho explicarà. Bueno, després, mentrestant, jo estava, el que sortia abans quan es presentaven, he fet un llibre amb l'Olivia Newton-John, que suposo que la coneixeu, que és l'actriu que va fer Gris, els que tenim una edat, doncs, quan era adolescents, ens va marcar d'alguna manera aquesta pel·lícula, i amb l'Olivia la vaig poder conèixer a Berlín, amb ella hem tingut relació un temps, fins que hem col·laborat fent aquest llibre, i ara ens seguim escrivint, li he fet més dibuixos, i li vaig enviar el vídeo aquest de Núvols. Llavors li va agradar tant que ella va posar un tuit, em va escriure, li va encantar, i va penjar a internet que li agradava moltíssim això. I parlant, i amb la sol·licitud d'aquests dibuixos que em feia, va sortir la segona possibilitat, això són els tuits que ella escrivia. Llavors va posar aquest tuit primer de Núvols, que li va agradar moltíssim, em va escriure, li vaig respondre, i després se'm va ocórrer la possibilitat, parlant amb ella, de fer una versió, sempre jo liant-la amb en Josep i en Ruth, de fer una versió del disc que va amb aquest llibre que havíem fet junts, una cançó que es diu Mortality. El llibre va sobre el dol, la pèrdua, la pena, però les ganes de viure, de recordar els que s'han mort, etc. Llavors, a partir de la cançó Immortality, li vaig proposar a Josep, llavors, si ell podria fer una adaptació, si en tenia ganes o no, i així va ser, no?, com va sortir el segon, quan te vaig proposar això. Sí, i de fet també parlant amb l'Oriol Quintana, no?, que vam crear ja de seguida molta complicitat. Jo estic molt content, diguéssim, d'esta col·laboració perquè d'alguna manera era la persona que prèviament coneixia l'Oriol Quintana, que tenim amistat, a l'Ignasi també, que feia temps que havíem de col·laborar, i de fet l'Ignasi tenim com algunes casualitats a la vida, que jo, per exemple, ell va ser alumne de ma mare i té amistats en mons pares i a través d'aquí el coneixo, però després vaig arribar a casa als Sogres i vaig veure dibuixos a Barcelona, a Sarrià, de l'Ignasi Blanc, perquè resulta que la tieta de la meva dona portava una escola de ball en què l'Ignasi col·laborava, no? I després resulta que la Núria, la meva dona, va a Berlín a fer l'Erasmus, anem al mur de Berlín, veiem l'obra de l'Ignasi. Després arriba al simposi de Barcelona, de Can Coral, me fan un encàrrec, hi ha 24 cors del món i m'adjudiquen la coral de Saarbrücken, i resulta que l'Ignasi va al Festival de Saarbrücken del llibre des de fa 20 anys, no? Després anem de vacances a Croàcia, ell exposant a Croàcia. Anem a l'Europa Cantat a Tallinn a representar les corals infantils, i també a Tallinn l'Ignasi a aquelles èpoques. Vull dir que d'alguna manera, per a mi, l'Ignasi
és com un... Fantasma. O sigui, així com que l'Olivia Newton-John és coneguda mundialment, per a mi, jo, clar, dic, l'Ignasi és com un Oliver per a mi, no? Llavors, el confinament va fer diguéssim, possible este moment com a de parada, de fer aquesta col·laboració. Llavors, en la complicitat de l'Oriol vam dir, escolta, això, si ho adaptem per a veus, no té tant sentit que l'Oriol grave diverses veus ell mateix, i el Quartet Melt, diguéssim, l'Oriol els hi va parlar i s'hi van animar a participar-hi. I de fet vam quedar un dia a finals de juny, que era quan l'estat d'alarma va decaure, just abans de Sant Joan. Ruth va pujar, vam quedar a Barcelona i en un mateix dia van assajar el Quartet Mel la partitura, la vam enregistrar, només teníem un micro perquè no teníem un estudi i un per un la van anar enregistrant, després van prendre unes imatges ràpids i corrents, vull dir que el segon vídeo ja veieu que és una mica més elaborat i el so és una mica millor, però també és tot molt rudimentari, molt casolà, almenys a nivell de so, que és el que jo controlo més, però vam poder-ho tirar endavant, no? I llavors la part més creativa, potser de la part d'Immortality, sí que una vegada se'ns presenta ja la idea de voler fer un vídeo en aquests formats, de provar de ja gravar imatges en directe, fora del confinament, i sobretot me'n recordo també que ho vam fer de manera molt esglaonada. Primer vam tindre la música, tu mos vas passar la partitura, llavors jo me'n recordo aquelles setmanes que me vaig mirar la partitura, perquè si en algun moment algú porta, encara que no faci la melodia, o potser sí que la porta la melodia, però no és la veu principal com podria ser la de soprano, però llavors jo m'havia de fixar en quin moment també gravava a cadascú, perquè també havíem de donar, havia de sortir la imatge d'aquella persona. Sí, de fet això ho vaig pensar-ho, dic, com això acaba en un vídeo, fes que la melodia en cada moment la porta un dels 4 integrants del quartet, pensant, això ho vam parlar-ho. Sí. I llavors això jo em vaig fixar justament de tot això, i llavors després m'arriben els dibuixos d'Ignasi. I me'n recordo que tu també em vas dir, ne tinc uns quants més, per què no te'ls envio i així a veure si et poden servir, no? I una de les imatges que utilitzo al final del vídeo d'Immortality justament surt d'este llibre, no? Les altres sí que les vas dibuixar exclusivament pel vídeo, però n'hi va haver una que justament també em va ajudar a mi de dir, combinaré, afegiré també este dibuix que el vas crear pel llibre de l'Yvonne, però jo també l'utilitzaré pel videoclip. Al final, també me'n recordo del dia que vam anar allí, que fem pujar d'idees mentre ells gravaven. Ignasi m'ha ajudat molt a, sobretot també, pensar 3 maneres de gravar les imatges que jo prèviament havia fet una mica en esbossos, de dir, m'imagino estos plans, m'imagino que vagi així, en aquests moments ficarem este dibuix, i també ho anàvem decidint tot una mica conjuntament, i tal com anava sortint. I llavors, va ser més... Aquesta part sí que va ser, en aquest cas, en aquest projecte sí que vam tindre més, potser jo des de la meva vessant de creativitat, de pensar en quin lloc farem este pla, i clar, perquè això també va ser un impediment, perquè jo no coneixia el lloc on anàvem, i clar, quan has de preparar una cosa que has de gravar i que no saps quina localització tens, vulguis o no, quan tens un pla tot comunica, i no saber exactament on gravaràs també va fer que per molt que jo la idea la tingués molt estructurada dins del meu cap, potser arribaria allí i ho hauria de desmuntar tot i tornar-ho a fer de nou, però vam aconseguir-ho més o menys dins del que cap. I bàsicament crec que... Sí, no sé si queden 2 minuts o 3. Sí, finalment després d'això l'Olivia em va enviar un altre, el tuit de l'Olivia, l'altre, el tens? Sí. Vaig enviar-li, per acabar-ho, vaig enviar a l'Olivia el vídeo aquest, Immortality, li va agradar moltíssim, llavors ella quan ho publica a xarxes, òbviament els seguidors que té va fer que tothom veiés això, no? El que vull dir és, no et canvia la vida, te la decora bastant una cosa així, no? O t'alegra força, perquè d'alguna manera respon a una idea que tenim, jo crec que compartim els 3, que crec que si fas coses ne passen d'altres. Si no les fas no passa res. Llavors, d'alguna manera, clar, si jo hagués pensat, clar, l'Olivia es fixarà en un dibuixant del Baix Ebre, dirà, però això on està, si és quasi... I en canvi, per què no? Si estem tots vius i som professionals, doncs cadascú ofereix el seu el millor que pot i es tracta de ser valent fent bé les coses, no? I una mica el pensament aquest nostre va ser així, una mica de, home, un compositor
o una periodista i una persona que jo que dibuixo, doncs podem dir coses i podem fer una proposta gran. Jo crec que això és l'inici d'un itinerari que serà més llarg. Si més no, està parlat i és l'inici, jo crec, que d'altres propostes, segurament que més complexes, més riques, més grans, però que les farem. I em sembla que fins aquí... Tenim el making of, però ja estem fora de temps, oi? Podem passar un moment o...? Sí? Do not stand at my grave and weep. I am not there, I do not sleep. I am 1,000 winds that blow. I am the diamonds glint on snow. I am the sunlight on the ripened grain. I am the gentle autumn's rain. When you awake in the morning's hush, I am the sweet uplifting rush of quiet birds in circle flight. I am the soft stars that shine at night. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not die. When you awake in the morning's hush, I am the sweet uplifting rush of quiet birds in circle flight. I am the soft stars that shine at night. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not die. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not die. I això és tot. Merci. Gràcies.